Estimada, jo no puc canviar el passat. Jo era jove, tinc ganes de viure. No és igual per tots. De viure en el teu costat. Un guanyen i els altres no tenen tanta sort. Que t'havies equivocat triant Andreu. Calla. I a partir d'aquell moment no vaig fer res més que equivocar-me. La vida és així. Llàgrima de sang. Dilluns i dimarts vespre a IB3.